Bona nit i benvinguts tots i totes un cop més a la Festa dels Països Catalans. I és que aquesta ja és la 6a edició que ens trobem aquí, en una festa que va sorgir ara fa 6 anys com una iniciativa dels estudiants de la UDL que trobaven a faltar un espai festiu per a l'hora de reivindicació i de lluita. En definitiva, un espai on aportar una visió de construcció d'uns països catalans socialment justos. Fa just un any ens trobàvem en un ambient de lluita i confrontació ocasionat per la lluita contra el procés de Bolonya, que vam viure el curs anterior, les manifestacions, les tancades, les ocupacions de facultat i els posteriors desallotjaments. Una lluita que ha portat una repressió duríssima contra més de 100 estudiants. Aquests són els mecanismes que els governs de torn utilitzen per aplicar les seves reformes privatitzadores, per mercantilitzar la universitat pública. Han de saber que ni els seus judicis, ni les seves amonestacions, expedients o expulsions o cap altra sanció ens aturarà, perquè amb la mateixa fermesa en què hem afrontat el procés de Bolonya, afrontarem la repressió, perquè ho tenim clar. Cal un procés de debat entre tota la comunitat universitària per construir la universitat pública del futur. Un procés de debat entre la comunitat universitària real i vinculant, no falses negociacions com amb les que ens va fer perdre el temps el senyor rector l'any passat a la UDL i la resta de rectors, el conseller Huguet i la Blanca Palmada al Principat de Catalunya. I com que sembla que encara no han entès, cal que els recordem que és per la universitat pública, popular, catalana, de qualitat i antipatriarcal del futur per la que seguirem lluitant dia rere dia. Actualment, estem immersos en una crisi capitalista que està desencadenant la seva brutalitat cap a la classe treballadora i especialment cap al jovent. A dia d'avui hi ha un 40% d'atur juvenil als països catalans, una xifra escandalosa i inacceptable. I la situació encara s'agreuja més quan parlem de les condicions de treball d'aquells joves que treballen de forma precària en empreses que ens exploten dia a dia amb jornades laborals llarguíssimes i sous de misèria. Mentrestant, el govern espanyol prepara una reforma laboral feta a la mesura de bancs i grans empreses que suposa un atac directe contra tots els treballadors i treballadores. La reducció de les pensions dels treballadors, l'augment de l'edat de jubilació dels 65 als 67 anys, l'abaratiment dels acomiadaments, són alguns dels exemples de com els governs de torn, replaçats amb la patronal, opten per la via neoliberal donant més als més poderosos i lluny de les nostres necessitats. Els recursos públics per a necessitats públiques. La situació de precarietat a la que el capitalisme ens està portant fa que el nostre àmbit personal sigui encara pitjor. Dediquem la major part del nostre temps a treballar i estudiar, i les propostes d'oci plenament consumistes que ens arriben fan que el nostre lleure vagi destinat a enriquir els més rics. Cal, doncs, que aturem aquesta crisi, i per fer-ho cal que aturem el capitalisme, cal que el destruïm i construïm la societat que volem. Si som la generació més precària i amb el futur més negre, hem de ser també la generació que surti al carrer amb més força i amb més empenta. Una de les altres cares del capitalisme és el patriarcat. Aquest sistema afecta tant a homes com a dones i segueix discriminant-nos per qüestions de gènere o d'opció sexual. El patriarcat es troba en les nostres vides i afecta de forma directa a les nostres relacions personals. Fins i tot afecta la capacitat d'una dona de decidir sobre el seu propi cos. I és que aquest any ha saltat, amb més força que mai, el debat sobre l'avortament. S'ha aprovat una nova llei que, tot i incorporar avenços, segueix penalitzant la interrupció de l'embaràs amb penes multa de fins a 24 mesos de presó i que no garanteix la cobertura dels avortaments dins la sanitat pública. A més, es permet que certs professionals es neguin a avortar, el que s'anomena objecció de consciència. I és que la moralitat catòlica segueix exercint un fort control sobre el dret de les dones a decidir sobre el seu propi cos. Cal una resposta, i com a joves decidim avortament lliure i gratuït. I decidim decidir, enguany, s'estan celebrant un seguit d'iniciatives populars a favor de la independència del nostre poble i a molts pobles i ciutats. Parlem de les consultes per la independència,
que a Lleida i a moltes altres ciutats es realitzaran el proper 25 d'abril. Recordem que aquest dissabte 17 d'abril tindrà lloc una cercavila a les 6 de la tarda que sortirà de la plaça Víctor Siurana, emmarcada dins de la iniciativa popular Lleida Decideix. Les consultes per la independència, sorgides de la iniciativa popular, ens mostren una vegada més la necessitat que té el poble català de decidir sobre el seu propi futur. I diem poble català i no els partits polítics que, tot i voler-se aprofitar de les consultes, continuen baixant-se els pantalons davant Espanya i França. I és que aquests dies hem hagut de tornar a sentir a parlar d'estatuts, reformes i reformetes i futures sentències que no ens donen enlloc. I és que no oblidem que les reformes estatutàries es troben emmarcades en règims autonomistes dins la mateixa Constitució espanyola, que ens nega el dret a decidir i impedeix la reunificació del nostre país. I és per això que cal que el proper 25 d'abril anem a votar. Votem i votarem per uns països catalans lliures, en una Europa dels pobles. Però no ens oblidem que més enllà de les consultes cal seguir endavant, perquè la independència no ens la donaran, l'haurem de prendre, i les consultes per l'autodeterminació són un pas més, però només un pas. Ara cal seguir lluitant, cal organització popular i de base per aconseguir la plena independència dels països catalans, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. I parlant de consultes, millor dit, d'imposicions i no consultes, no podem obviar el Roser i el projecte de Parador Nacional, que la paeria i el govern espanyol ens han portat a Lleida sense debat ni consultes. Fa poc més de 2 setmanes, els polítics locals, catalanistes i d'esquerres, i alguns no tan d'esquerres, hi col·locaven la primera pedra, acompanyats de desenes de Mossos. Es venien així l'última quota de dignitat que es pogués quedar a ells i als que han deixat del Roser. El Roser, símbol de resistència i lluita, que ha estat molt temps al servei de la cultura, quedarà reservat per a aquells que es puguin permetre habitacions de 180 euros la nit. De la mateixa manera que l'Àngel Ras i companyia enviaven els Mossos fa 2 setmanes a tapar-se les vergonyes durant la col·locació de la primera pedra, 2 anys abans els mateixos Mossos agredien i detenien el Gerard i carregaven contra tothom que protestava pacíficament contra la conversió del Roser en un hotel de luxe. Sembla ser que la paeria no admet cap tipus d'oposició pública, però mal que els pesi, sempre durant a sobre, i si no hi serem per recordar-los-hi la venda del patrimoni històric i la conversió del Roser en un parador nacional. I de la mateixa forma que es passejaven els polítics espanyols com si fos una casa seva per Roser, darrerament hem hagut de suportar, gràcies a la invitació i al vassallatge del senyor Àngel Ros i el rector de la UDL, Joan Vinyes, que la monarquia espanyola es passegés per la nostra ciutat com si fos per la seva. La mateixa monarquia que nega els nostres drets nacionals i socials i que és la mostra més representativa de la nostra opressió per part de l'estat espanyol des de fa més de 3 segles. I és que a més de veure's passar, encara hem de suportar que l'Ajuntament i la UDL es gastin enormes despeses pagades per tothom en actes de pompa i vassallatge. És per això que, tal com vam fer en el seu dia, i ho seguirem fent tantes vegades com faci falta, els lleidatans i lleidatanes seguirem mostrant el nostre rebuig a aquesta institució i a tot el que representa. Borbons, toqueu el dos de Lleida i dels països catalans. Davant de la situació que ens ha tocat viure, només tenim una sortida, lluitar. Cal que prenguem la iniciativa i portem la nostra lluita a tots els espais de la nostra vida. Des del carrer, des de les aules, des dels nostres llocs de treball. Cal que generem formes d'organització popular que ens permetin avançar cap a la construcció d'uns països catalans, lliures, socialistes i antipatriarcals. Així com avançar cap a una autèntica universitat pública i de qualitat. Així, i només així, trencarem d'una vegada per totes amb l'imperialisme dels estats capitalistes espanyol i francès. I ja per acabar, recordar la Laura, la Lola i la Marina, preses polítiques catalanes, companyes que resten empresonades en presons de l'estat espanyol i francès, per lluitar per la independència del socialisme i per lluitar per un món més just. Visca la guerra!
Mangiate che non vuole,